Hola, benvinguts lletraferits. Mireu qui tinc aquí, a la nostra Yuki. Hola, Yuki! Sempre apareix de fons als vídeos, avui ha decidit saludar de més a prop. És una mimosa, una cosa. Ai, aquesta gatinya. Bé, què tal, com esteu? Ara feia uns dies que no feia vídeo. És que no m'estic trobant massa bé, llavors em costa, intentar ser constant. I també he començat el canal d'Otuca, no sé si estàveu pendents. Havia pensat dir-ho Bibliotuca, però clar, les lletres són exactament les mateixes, per tant em coincidia amb el mateix canal i no ho he pogut fer. Espero aviat poder gravar el primer vídeo per l'altre canal, a veure avui potser una mica de sort. En fi, avui us volia parlar d'un altre llibre, tornem a la fantasia. Veieu que ara últimament estic com entre dos gèneres, no? Gènere policíac o gènere fantàstic. Això em va a temporades. El llibre que us vull presentar avui es diu El priorat del taronger. I l'escriptora és la Samantha Shannon. No és de les escriptores més conegudes, jo almenys no la coneixia. Sí que el llibre em va cridar l'atenció des del primer moment per la portada i perquè li han fet una publicitat immensa. Si remeneu internet i busqueu normalment ofertes de llibres, etc., segurament us ha sortit a publicitat a Facebook, a Instagram, etc. Almenys a mi m'han bombardejat amb aquest llibre fins al punt que he dit, bueno, doncs l'hauré de llegir a veure què tal. L'escriptora és bastant jove, per això us deia que no és molt coneguda, és del 91 i és d'Anglaterra, va néixer a Londres. Porta escrivint des dels 15 anys, però no ha publicat tot el que ha escrit. Bàsicament estem parlant d'una escriptora novella. Va estudiar literatura i llengua anglesa a Oxford i la seva obra més coneguda, cosa que m'ha sorprès investigant una mica per preparar aquest vídeo, no és el priorat del taronger, sinó una trilogia que es diu Era d'ossos i que acabarà sent una saga de 7 llibres i que se situa en el futur. És a dir, més aviat potser de ciència-ficció que de fantasia. Doncs jo no el coneixia, potser en algun moment el llegiré, però no coneixia aquesta saga que en teoria és la que li ha donat la fama. El cas del llibre que he llegit, aquest El priorat del taronger, és una novel·la fantasia, fins aquí normal. El que passa és que ella la classifica com una novel·la de fantasia feminista. Estrany, curiós, i és basada en el mite de Sant Jordi. A mi això... Estic veient la Yuki per sobre del meu cap, pel tonto. A mi això em va cridar bastant l'atenció. I si sumava els comentaris que veia en la contraportada, que era un senyor dels anells feminista, que es comparava amb Joc de Trons, etc., estava clar que era un llibre que havia de llegir. En fi, la història en si està basada potser en 3 dones, jo diria que són l'eix principal. La primera és un país fantàstic, evidentment, que és una reina que es diu Sabran IX, perquè és la novena que porta aquest nom, que ha de mantenir el seu regne en pau i per això ha de concebre una filla, perquè és un regne que passa sempre de dona a dona i cada reina, encara que no es digui Sabran, té sempre una única filla. I es diu, la llegenda diu que mentre aquest llinatge segueixi, l'innombrable, sí, a l'estil Voldemort de Harry Potter total i absolut, no podrà retornar. Aquesta seria la primera. Llavors hi ha una altra dona, que és la Eat Durain. Els noms són la rapera, com veieu, que ara mateix està a la cort d'aquesta reina, la Sabran, i que l'ha de protegir. I, en secret, és part del priorat del taronger, no és lleial al regne, sinó a aquest priorat. I a més, és maga. Llavors, les magues en el regne de la Sabran no estan ben vistes, al revés, haurien d'estar perseguides i per tant ho ha de portar completament en secret. I la seva missió és defensar el regne, en teoria el món sencer, però la seva concreta és el regne de l'innombrable. I aquí entrem amb la tercera dona. La tercera dona es diu Tané i comença el llibre sent una nena, després ja és una dona òrfana i ha entrenat tota la seva vida per ser una geneta de drac. Els dracs no són ben bé com els que imaginaríem nosaltres, sinó que més aviat com una serp enorme marina. Si heu vist o llegit la història interminable, una mica aquest estil de drac més a l'estil xinès i que a més pot anar a sota l'aigua. Però les circumstàncies no li posaran gens fàcil, per acabar sent geneta de drac, ja veurem si ho acabarà aconseguint. El cas és que la història es divideix en 2 continents. Bàsicament estan separats per un abisme i són l'est i l'oest, que evidentment estan completament
enemistats. Hi ha protagonistes en els dos bàndols. D'una banda tindríem la Sabran, de l'altra l'Atané i l'Eat, que es mou entre els dos bàndols. A més, cada territori, a part de tenir la seva pròpia política, el rei, és que no tots tenen rei, alguns tenen emperador, etc., també tenen una creença diferent. Hi ha territoris que adoren els dracs, com seria el territori on està l'Atané, que per això vol ser geneta de drac, i altres territoris en què els odien, com seria el territori on està la Sabran, altres territoris que han cedit a la foscor i fins i tot segueixen l'Innombrable, que els seguidors de l'Innombrable es diuen els sense nom. Innombrable, sense nom, ja veieu, sempre s'ha d'intentar que el que sigui el maligne, més maligne de tots, faci por. Llavors, per això, un dels requisits que trobem o dels recursos és que no es pugui dir el seu nom. És una cosa bastant típica. A veure, què m'ha semblat aquest llibre? Potser tenia les expectatives un pèl altes. Em sol passar. Començarem per les coses bones, val? Intenta portar modernitat a la fantasia. Des del meu punt de vista, una mica mal entesa. Crec que la modernitat en el món de la fantasia s'acosta molt més al que fa Brandon Sanderson que el que fa, en aquest cas, aquesta autora. Perquè sí que és cert que intenta col·locar personatges femenins de protagonistes que en el món fantàstic habitualment són els homes els que s'enduen tot l'heroisme. Penseu en El Senyor dels Anells, penseu en Harry Potter, penseu en La Roda del Temps, fins i tot, que hi ha molts personatges femenins, però el protagonista és clarament masculí. I moltes altres sagues, Normalment l'heroi és un home, d'acord. Que a més els personatges masculins queden totalment a segon pla, que això no m'acaba de convèncer, perquè queden com molt simples, molt poc elaborats, i després ha intentat afegir personatges LGBTI, és a dir, lesbianes, etc., i de diverses races. És això fer modern el món de la fantasia? Des del meu punt de vista, no. Des del meu punt de vista, modernitzar la fantasia és molt més que incloure més personatges femenins i més personatges més diversos amb noves perspectives. Això depèn ja potser una mica de cadascú. La història en si és entretinguda, sobretot a mesura que va avançant i se centra en les protagonistes, però no m'ha acabat d'enganxar. La veritat. Sí que m'ha agradat el trasfons polític, tota la història de la Sabran, de com manejar un regne, les manipulacions, les traïcions, els pactes, etc. I en certa manera també el conflicte religiós. Aquesta part m'interessa, no? Saber exactament quines creences ha pensat l'autora per a cada regió, com les ha definit en el seu imaginari, etc. Aquesta part la trobo interessant. El que passa és que trobo que la base de les llegendes és molt, molt, molt repetitiva, és a dir, tornem a estar en la història de sempre del bé contra el mal. Hi ha altre cop un innombrable, els dracs que són immortals. Sí, entenc que són part de la base de la fantasia, però és com un refregit de coses molt típiques de les novel·les fantàstiques. I justament va en contra del que, si volem buscar una modernitat, no la busquem per intentar modernitzar una mica tot aquest imaginari, potser també podríem anar per aquí, no? D'altra banda, la introducció de la novel·la és molt extensa, molt amb 300 os. Justament són 300 pàgines en què l'autora simplement et situa. Et situa en aquest món, les bases de les trames, dona informació de cada país, dels mites, de les llegendes, dels personatges. Es fa molt pesat l'inici de la novel·la, vaig estar a punt de deixar-la. En diverses ocasions. Però clar, tots aquests comentaris tan positius em van fer seguir. I a més té una mania aquesta escriptora, que veig que hi ha gent que li ha agradat, a mi personalment no gaire. I és que veus l'aventura d'un personatge, tot el que li va passant, i després aquest personatge es troba amb un altre, i quan l'ha de posar al dia, que normalment, això passa en moltes novel·les, però quan l'ha de passar al dia, normalment diuen alguna com, i els va explicar tot el que havia passat. I ja està. Doncs no, amb aquesta autora ho explica, ho torna a explicar, allò que tu ja has viscut seguint el personatge, te'n fa un resum. Hi ha gent que li ha agradat perquè, clar, és una obra molt extensa i d'aquesta manera no et perds. A mi se m'ha fet exageradament pesar.
Estic molt crítica avui, ja veieu, estic molt crítica. Porto dos vídeos que estic... La segona, o tercera, ja em sembla que anem per la tercera, coseta, és que el plantejament canvia molt, des de l'inici de la novel·la al final. I és que comencem amb això, amb una obra que intenta ser amb un poliprotagonista, en principi femení, tot i que hi ha gent que defensa que hi ha personatges masculins que són protagonistes, jo no ho veig. Els personatges masculins són molt prototípics, molt simples, tenen una característica que els defineix i són des de principi a final de la novel·la la mateixa i no acaba mai la seva trama de forma definida. Jo diria que són aquells personatges femenins i ja està. Però és que al final de la novel·la acabem amb una sola protagonista, la resta és com que es difuminen, desapareixen, prenen menys importància, tot se centra en una de les soles de les noies, que curiosament també és quan el relat guanya més interès, quan es fa més emocionant, perquè la història de les altres dues és com una mica més pesada, curiosíssim. I a més, si a tot això hi afegim que hi ha molts personatges, però aquests personatges estan poc desenvolupats, hi ha molta informació, molta, quasi bé se'n podria fer una enciclopèdia del món que planteja, perquè el món en si està bé, és interessant, però hi ha moltes trames secundàries, molts personatges, i tot i que està plantejat com una novel·la autoconclusiva, crec que aquí és l'error, no? Que vol abarcar massa i acaba perdent molts dels fils, almenys a mi com a lectora és el que m'ha faltat. I l'última reflexió que volia fer sobre el llibre és sobre el títol, El Priorat del Taronger. Em direu, què té a veure el Priorat del Taronger amb tot el que has explicat? Sincerament, em vaig quedar una mica igual quan vaig acabar de llegir l'obra. Trobo que el títol està molt mal triat, mentre que la portada és preciosa i atrau a un munt de lectors només ja per la portada, perquè és una cosa que fem, jo almenys he d'acceptar que ho faig, a vegades m'acosto un llibre només perquè la portada m'agrada, som humans, som així. He de dir que el títol hi és, val? És un personatge, el priorat, té un paper, però no un paper protagonista, no és l'eix central de la novel·la de cap de les maneres, és una cosa completament secundària. Així com el paper d'aquests arbres fruiters mitològics o llegendaris són completament secundaris, està molt mal pensat el títol per definir la novel·la. Ara bé, també us dic una cosa, veient les crítiques que ha rebut, una de dos, o s'han deixat molts diners perquè la gent parli molt bé d'aquest llibre, juntament amb tota la publicitat que he comentat, o bé sóc jo contra el món. Havent vist el que ha passat amb les dues últimes novel·les que he comentat, tant amb 6-4 com ara amb el Priorat de Taronger, jo no estic d'acord amb les grans alabances que ha suscitat aquesta novel·la. Sí que té coses bones, té coses interessants, ja us he dit, hi ha moments entretinguts, però d'aquí a comparar-la amb Tolkien, amb Martin, que ningú s'atreveixi a mencionar Sanderson, això ja és un altre nivell, crec que no, crec que està completament equivocat. Però bé, veurem si aquesta autora potser, ja hem dit, és una autora molt jove, està començant, potser més endavant doncs ens sorprèn, potser la trilogia aquesta dels ossos realment té un altre estil i m'agrada molt més, veurem. En fi, fins aquí el vídeo el llibre del que us volia parlar avui. Sabeu que podeu seguir-me a Twitter. Ara últimament m'ha agafat per penjar-vos solucions del Paraulògic i solucions del Wordle. És que estic molt picada amb els de casa i així em motiu una mica més a seguir. I a més, sabeu que ara he obert el canal de Bibliotuca, Otuca, i que en algun moment o altre començaré a penjar vídeos sobre manga i anime en català, espero que us animeu a seguir-lo. També teniu el meu Instagram, tant l'Instagram com el Twitter el faré servir per als dos canals, no vull crear un compte separat per cada una de les xarxes socials, i bé, això, espero que us interessi i com sempre ja ho sabeu, llegiu molt.